La festa major de Baix a Mar té com a protagonista, com no podia ser d'una altra manera, l'aigua del Mediterrani. I és que aquest cap de setmana se celebraran les emblemàtiques regates de Sant Joan. Les curses de llaguts catalans són tota una tradició a Torredembarra, però des de fa un quart de segle no és cosa només dels participants habituals. D'aquesta manera, els bugadors de Baix a Mar cedeixen els rems i el protagonisme als veïns i veïnes del municipi. Tot plegat perquè a les regates de Festa Major qui competeix són equips de bugadors formats per diverses entitats torrenques. Per a l'edició d'enguany hi ha inscrits 22 conjunts, en els quals es poden trobar barques de castellers, membres de clubs esportius, de gimnasos o treballadors d'empreses. Es tracta d'això, es tracta de que la gent s'involucri. Hi ha molta gent, almenys aquí al poble, hi ha molta gent que no ha vist mai la costa nostra, però a l'altra banda, dins. I porten tota la vida vivint aquí. Llavors molta gent quan ho prova diu, hòstia, és molt xulo, sí. Nosaltres el que volem és que la gent vingui i vegi el que tenen. Aquí hi ha una paraula que diem, això és un lujo. Els dimarts i els dijous previs a Sant Joan, entre les 6 de la tarda i les 10 de la nit, el port esportiu de Torredembarra s'omple de bugadors novells, uns participants que sovint s'acaben enganxant al rem, com la Cristina, que fa 7 anys va participar en la regata d'entitats i ara ja és una dels més de 100 socis dels bugadors de Baix a Mar. Doncs la meva aventureta va començar des del gimnàs Apolo, d'acord, que ens van cridar a fer una crida per fer les regates de Sant Joan, i llavors doncs una companya ens va dir, vinga noies, necessito 8 companyes per fer tota una barcada i representar el gimnàs Apolo. I des d'avui doncs ja sóc sòcia. Per al Bernat aquest serà el seu primer Sant Joan bugant. Home, vincular les dues coses, festa i lleure, ja és passada, no és passada. A més, ja et dic, és que és la primera meva experiència i no em pensava que arrastrés a tanta gent i tantes entitats. I de gent que igual després de tot l'any no el veus, no? Però ara està un mes venint aquí a tope, això és molt bonic. Més de 200 bugadors es donaran cita aquest cap de setmana a Baix a Mar.